Hola, bon dia. Avui us vull recomanar un parell de llibres. El primer llibre que us recomano és Cuando el mundo era joven todavía, que és un recull de contes. Són molt bonics, per totes les edats, i tenen un joc increïble que et fa ballar el cap i et treu de la lògica. Molt recomanable, Cuando el mundo era joven todavía, d'un senyor que es diu Jark Schubiger. I després el segon conte, el segon llibre que us vull recomanar són Las voces del desierto, que és un llibre de la Marlo Morgan i és un llibre que parla dels walkabouts, que són de les caminades que fan els aborígens d'Austràlia a través del desert, una mica doncs, per passar, perquè passin coses, no? Perquè experimentin coses i perquè sentin per tornar a sentir la connexió que tenen amb la Terra. Crec que és un llibre, en aquests moments que estem vivint, doncs, molt potent, perquè en el fons també el viure en un confinament també és una manera per tornar a connectar-nos amb moltes coses. Las voces del desierto, molt recomanable.